La Volta Internacional a Mallorca en moto ha aplegat avui 5.000 aficionats a les motos a Palma, en la que ha estat ja l'edició número 39 d'aquesta cita amb el motor. Les avingudes de Palma han estat l'epicentre avui de matí de la sortida de la Volta, que ha comptat amb el pilot Lluís Salom com a convidat, perquè ell habitualment competeix amb el dorsal 39. La Volta ha servit a més per oficialitzar la incorporació de la Comissió Femenina a la Federació Balear de Motociclisme. Hem integrat la comissió femenina a la Federació Balear de Motociclisme. Aquesta comissió fa feina per muntar campus, per muntar competicions i per integrar a totes les fèmines i donar les cobertures que ja tenim a dins el món competitiu i a dins el món del mototurisme.